Avatar The Way of Water està dirigida per James Cameron i és la continuació d'Avatar de 2009, també dirigida per Cameron. 16 anys després dels fets de la primera, les forces invasores humanes tornen a Pandora i causen que Jake, Neytiri i els seus fills busquin refugi a les tribus de l'aigua. Han passat 13 anys des de la primera Avatar. Ha estat aquesta dècada produint algunes pel·lícules i planificant el que anomenarem Univers Avatar. Diu que té planificades fins les 5 i que té idees per les 6 i les 7. Així que tindrem Avatar per temps. La primera Avatar no em desagrada. Sí, té un argument i uns personatges bastant simples, però la construcció del món i els dissenys i el CGI, tot això és increïble, és magnífic. Així que com està la primera d'aquestes seqüeles? Comencem pel bàsic. L'apartat tècnic és increïble. Els visuals són increïbles, fins i tot millors que la primera. Han hagut d'inventar la captura de moviment submarina. El disseny de so també ajuda molt a construir el món i crear tensió, i les actuacions estan bastant bé. Encara que la majoria tinguin una capa de CGI, pots captar l'actuació. El problema principal que tinc és el guió. He trobat diversos problemes, especialment en la caracterització dels personatges. Una de les crítiques més repetides de la primera és que Jake Sully és un personatge molt soso i que l'argument és Pocahontas amb aliens. Una seqüela és una bona oportunitat per arreglar això, per donar més personalitat al teu protagonista. O pots crear 1000 personatges més igual de sosos o encara més. I James Cameron ha decidit la segona. Jake continua sent igual de soso que la primera. I els fills... Parlarem més tard dels fills. Els personatges nous tampoc són tan interessants i tampoc són tan únics, i el que han fet amb els antagonistes és molt estrany. M'agrada la idea, però ni te la justifiquen ni te l'exploren suficient. L'argument simplement passa. I és molt evident que han tallat escenes, cosa preocupant quan la pel·lícula dura més de 3 hores. Una de les primeres coses que vaig pensar al sortir de veure-la és que sembla un remake de la primera, però amb un ritme bastant més dolent. No sé si recordeu, a la primera hi ha una escena en què el cap de la companyia està parlant sobre aquest mineral que han trobat al planeta, que és com la raó per la que estan a Pandora. Doncs a Avatar 2 hi ha una escena molt similar, on un altre personatge comença a explicar-li a altra gent el per què estan fent el que estan fent, però passa com 2 hores més tard. En general, Avatar 2 és una mica com Dune, que és visualment increïble, però emocionalment buida. Si he d'escollir, escolliria Avatar 2. L'oceà és més maco, almenys en aquesta pel·lícula, i el clímax és bastant més complexa que 2 tios fotent-se navajazos en un descampat. Entrem ara en spoilers. L'estructura a partir d'ara serà bàsicament repassar l'argument de la pel·lícula i anar comentant el que m'ha anat fallant. No m'agrada ser d'aquests que va destacant cada coseta que no té sentit, així que simplement parlaré de les coses que em van distreure. La pel·li comença amb veu en off de Jake, explicant que ha tingut 3 fills amb Neytiri, Neyetam, Loak i Tuk. També han adoptat a Kiri, la filla biològica de l'avatar de Grace, el personatge de Sigourney Weaver de la primera, i tenen un amic que és un adolescent humà que es diu Spider. Primer de tot, m'agradaria aclarir. He hagut de buscar els noms. No recordava ni la meitat. Després, crec que haurien pogut reduir el nombre de nens, perquè hi ha molts, surten molt, però tampoc tenen gaire cosa a fer. Neyetam no té personalitat. Vull dir, no recordo res del que fa en la pel·li. I a sobre mor. I ni tan sols ho recordava. Loak i Kiri, vull dir, es passen la pel·li queixant-se perquè són adolescents escrits per un tio de més de 60 anys. I Tuk podria no aparèixer i ens hauríem estalviat unes quantes frases bastant estúpides. I després està Spider, que Spider està desaprofitat. El concepte mola. Vull dir, que sigui el fill del malo de la primera, això és una mica pel·li, però la idea d'un humà formant part d'una família de Na'vi està bé. I et diuen que Neytiri no l'acaba de veure com un fill. Exploreu-ho. Però parlem del personatge més problemàtic d'aquests. Kiri. En cap moment es va dir que l'avatar de Grace estigués embarassada. S'ho han inventat. D'una manera. I per alguna raó, aquesta nena està interpretada per Sigourney Weaver, també.
Per què? Per què han agafat una actriu de 70 anys per fer d'una nena de 14? Per què? Tot i això, Kiri és en realitat el personatge dels fills que té més desenvolupament. Sent aquesta connexió molt forta amb Eywa i pot com controlar la flora i fauna de Pandora, et deixen com molt clar que d'alguna manera és filla d'Eywa, però no t'ho concreten, així que potser és un misteri, però tampoc ho dissimulen gaire. Però en realitat és igual, perquè Kiri està malalta. Pateix de la síndrome de serà més important a la seqüela. Així que aquí te la presenten, no para d'aparèixer, però no fa res. Anem avançant. Els humans han tornat a Pandora perquè, per què no? I aquí és quan apareix l'antagonista, Quaritch. Per si us falla la memòria, Quaritch era el dolent de la primera. Sí, aquell que maten. Bàsicament et diuen que abans de la batalla final de la primera pel·li van com enviar a la Terra arxius amb els records i personalitat d'alguns soldats, entre els quals estava Quaritch, per tal de que si morien en aquella batalla, a la Terra poguessin crear cossos Na'vi amb la consciència d'aquests soldats. Per què? Per què voleu gastar-vos tants milions de dòlars en ressuscitar els tios responsables de la derrota de l'últim cop? I tampoc és que els nous dolents aprofitin que tenen aquests soldats Na'vi, perquè es passen la peli, aprenent a volar, aprenent l'idioma. Diuen que la seva missió és matar Jake, però fins la meitat no fan res per matar-lo. Fins la meitat no diuen, saps què? Sabem que està per aquesta zona? Anem a tocar-li els collons perquè vingui. Per què no heu fet res durant la primera meitat? Per què no estàveu fent més o menys el mateix? A les muntanyes! I veieu, hòstia, que no està sortint. Això és raro. Potser no està aquí. Potser està cap allà. Crec que hauria estat millor que haguessin presentat o dolents nous, que ja ho fan, però tampoc surten gaire, o mantenir aquesta idea, però anar més enllà. Per exemple, i si aquests cossos Na'vi tenen els records d'aquests soldats, però no els sentiments o la personalitat? Així, per una banda, a la pràctica acaben sent dolents nous. Vull dir, són personatges diferents. I per l'altra, jugues amb la idea de tenir supersoldats sense sentiments. Ergo, humans sense rastre d'humanitat. Però anem continuant. Els dolents segresten a Spider i, en lloc de fer un pla per rescatar-lo, Jake diu, saps què? No, vaig a deixar de lluitar i me'n vaig a la platja. Amb la família. I això, van volant i arriben a una tribu de l'aigua i només arribar allà tenim una de les pitjors presentacions de personatge que he vist mai. És, literalment, la tia en biquini de la primera 007, però en lloc dels anys 60, al 2022. Recordeu això quan James Cameron diu que la seva pel·li és feminista perquè té una dona embarassada anant a una batalla? Aquesta dona embarassada és Ronald, que és com la sacerdotessa de la tribu de l'aigua, i és Kate Winslet. Pel que sembla, Kate Winslet ha aconseguit el rècord d'estar més estona sota l'aigua sense sortir a respirar. 7 minuts i 15 segons. Això és més que el rècord de Tom Cruise. Sabeu què significa això, oi? Exacte. Podria haver deixat que Leonardo DiCaprio es posés sobre la taula. Ergo, Jack no havia de morir. Ronald és el personatge que sembla més afectat per escenes eliminades, perquè cada cop que es veu amb Neytiri comencen com a discutir-se i a mirar-se malament, i no hi ha cap raó perquè ho estiguin fent. Aquestes tribus de l'aigua senten una connexió molt forta amb els Tulkun. Els Tulkun són bàsicament unes balenes aliens que són molt intel·ligents i molt sensibles, però els Tulkun tenen una glàndula al cervell que es veu que atura l'envelliment humà. Això és una cosa que et deixen anar molt ràpid i dius, un moment, què? Així que, òbviament, els humans es dediquen a caçar tulkuns per extreure aquesta glàndula i desaprofitar la resta del cos. Això és una cosa que els humans no només hem fet al llarg de la història, sinó que continuem fent. Estaria bé que anéssim parant. El que passa amb aquesta escena és que intenten que sigui tan emocional com la caiguda de l'arbre de la primera pel·li, fins i tot posen la mateixa música. Però no ho és. Almenys per mi no ho és. Perquè la primera
veiem la connexió que té la tribu amb l'arbre. I per altra banda, és la seva casa. Aquí, en canvi, acabem de descobrir què són els Tulkun, acabem de veure aquesta connexió. Però bueno, això, acaben de matar un Tulkun, que a més és la germana espiritual de la Ronald. Així que la tribu es prepara per matar els humans que han matat el Tulkun. M'agradaria recordar-vos que fa uns 5 minuts han dit que la cultura Tulkun penalitza causar la mort d'algú altre, encara que sigui indirectament. Veig que les lleis d'aquesta tribu són molt sòlides. I ara entrem en la batalla final, que he de dir és visualment increïble i causa molta tensió. Però Quaritch està al vaixell i vol matar Jake, i potser haureu notat un petit problema. Jake no ha fet res en tota la pel·li. El centre d'atenció de tota la pel·lícula han estat els fills, però ara, de sobte, al final de la pel·lícula, a la conclusió de la història, Jake torna a ser important. El tio que en tota la pel·li l'únic que ha fet ha estat com donar lliçons emocionals i ordres als seus fills i que ha hagut d'aprendre a anar sobre una sardina voladora, ara torna a ser el protagonista. I és una llàstima, perquè crec que aquesta batalla final podrien haver fet moltes coses. Per exemple, hi ha alguns nens de la tribu de l'aigua que es burlen dels protagonistes perquè trepen arbres en lloc de nedar. I si en algun moment de la batalla final aquests tios haguessin d'atrapar? Un altre exemple. Aquesta batalla és més petita que la batalla final de la primera. Vull dir, a la primera hi ha com tots els soldats humans contra totes les tribus Na'vi. Aquí és un vaixell balaner on hi ha com 5 soldats contra una tribu. I si en lloc de que la tribu arriba de seguida, triguen una bona estona a arribar, i els fills són els que han d'intentar sobreviure arreglant el problema, lluitant, no sense agrestats, lluitant. Els dones a cadascun un moment important, una acció important, els dones un obstacle a superar, així fas que la mort d'un d'ells sigui més dura i ens estalviem frases com la nena petita dient «Oh no, torno a estar lligada!» Sí, això és una frase que ha escrit James Cameron. Jake i Quaritch es foten d'hòsties, el vaixell comença a enfonsar-se perquè James Cameron, i a James Cameron no li agrada que els vaixells flotin, i la tribu de l'aigua ha desaparegut. On coi són? Spider salva Quaritch perquè ha d'haver una seqüela, i la pel·li acaba literalment amb el mateix pla que la primera. Pum! Talla negra, crèdits! Aquesta pel·li és molt llarga, cago en Déu. James Cameron diu que ja ha rodat la tercera, i que de fet ha començat a rodar la quarta. Ha explicat que una raó que per fer el rodatge de la tercera tan ràpid era per evitar que els actors que fan de nens cresquessin perquè no es notés el salt temporal, cosa que ha anomenat l'efecte Stranger Things. És irònic que digui això, tenint en compte que una de les nenes és una senyora de 70 anys. També ha dit que Avatar 3 sencera dura 9 hores i que vol que la productora li pagui tots els efectes especials abans de començar a eliminar escenes. Algú pot controlar aquest home? Acabarà fent que la 20th Century Studios i la Disney entrin en bancarrota. Potser és aquest el seu pla. Però coses com això, coses com escriure una pel·lícula de 9 hores sabent que et faran reduir-la, em fa veure que James Cameron potser no és el millor director guionista. I una altra cosa que ha dit és que va eliminar 10 minuts de la 2 perquè era només violència amb armes de foc. En altres paraules, aquest home va escriure 10 minuts de tios disparant. Va gravar 10 minuts de tios disparant. Ha encarregat els efectes especials de 10 minuts de tios disparant. I després de tot això, ha caigut que potser 10 minuts de gent disparant és massa. Especialment quan porta, en teoria, des de 2012 escrivint el guió. Vull dir, això és més preocupant. Això ho veus en algun moment. Però en realitat suposo que és igual que no m'hagi acabat de convèncer la segona perquè ja sé que hi haurà una tercera i a més ha tingut molt èxit. I això, és a dir, ja ha rodat la tercera. Així que s'estrenarà sí o sí. La veuré? Segurament, vull dir, Avatar 2 no és la pitjor pel·lícula de l'any. Té coses bones, però no estarà entre les meves pel·lícules més anticipades. Però què opineu vosaltres? Creieu que el guió és una meravella? Hi ha molta gent que creu que és molt bo el guió. Ens veurem pròximament amb la gala de final de 2022. Ens veiem aleshores.